Bona nit. Tanca els ulls i obre el cor. Amb Maria Oriol. A Ràdio Roda. T'has sentit mai fora de lloc? Lluny del món. Vull dir lluny de tot i de tothom. I fins i tot fora de tu. Segur que alguna vegada t'has trobat suplicant-te desaparèixer volent deixar-ho tot i fugir corrent fins que les cames et facin figa. Oi? Potser, fins i tot avui, mentre feies el sopar, n'has sabut trobar una resposta quan, de cop, t'has preguntat què punyetes fas encara aquí. I és que, per què et fa tanta por fugir quan el cos t'ho està demanant a crits? potser ja fa un temps que has deixat de ser, que no encaixes amb cap adjectiu. O potser això et passarà dimarts vinent, l'any que ve, o d'aquí unes quantes vides. Però estic realment convençuda que sentir-se fora de lloc forma part de la naturalesa humana. És per això que vull llegir un text que es titula Ets escrit una vegada més per Gemma Ventura i Ferrer, que ens endinsa i ens fa navegar per aquesta sensació que, moltes vegades, ens fa sentir perduts dins del laberint sense sortida, que és el nostre cos. Diu així. Ets, quan t'has deixat arrossegar mar endins, i no has fet el mínim gest per agafar el flotador. Ho tens tot, et diuen. Ets valenta, ets forta, ets... No saben quantes vegades per identificar-te no has tingut res més que el teu nom escrit en lletra de pala en un tros de paper, que sense escapatòria ni pietat assenyalant amb el dit, t'has dit covarda, quan no has tingut el valor d'obrir el pany, quan t'has deixat arrossegar mar endins i no has fet el mínim gest per agafar el flotador. I digue'm, qui et salvarà si no ho fas tu? Que has tremolat sota un llençol prim quan de nit els teus monstres han tornat i se t'han clavat al fons del pit. I on és la mare? I on és l'escut? I on és la pau? Quan la tempesta de paraules, que no saps què et reclamen ni què esperen, t'han cremat impacients a mitja gola o a darrere els ulls. La falta d'aire per respirar aquest món fins a sentir-te el part del teu cos no ho saben, que un dimarts et vas llevar i et vas veure 10.000 quilòmetres de tot i de tothom. Que ara et sembla absurd seguir alguns jocs d'abans. Que ve de lluny aquest sentir-te tot d'una, fora de lloc. Ets, et diuen. I un dimecres qualsevol proves d'encaixar amb algun adjectiu que enmig de l'intempèrie sàpiga nedar. Gemma Ventura Ferrer. Primer de tot, volia agrair-te, Gemma, haver escrit i compartit aquest text tan bonic que és des de fa un temps un dels meus preferits, d'aquells que no em canso de llegir, rellegir i sentir com se'm remouen els budells. I és que aquestes paraules ens fan sentir una mica menys sols, fent-nos adonar que el desig desesperat de saltar del precipici més alt per així oblidar per uns instants el món no consumeix tan sols el nostre cap, sinó també el de la veïna del tercer o el del conductor de l'autobús que agafes cada dia a les vuit del matí. Però per sort, hi ha tantes coses boniques al món per contemplar que les ganes de descobrir-les ens fan fer sempre un pas enrere. Si us plau, quan et sentis lluny del món, busca't. Però també demana ajuda per trobar-te. Perquè trobar qui ets, després d'haver-te oblidat, de no trobar-te definició, i de no saber més que el teu nom i per qui el posa a la carta de la factura de l'aigua que has trobat oblidada a la bústia aquest matí. No serà gens fàcil. Necessitaràs dedicar-te tot el temps del món i segurament destrossar els barrots que ara t'engavien i marxar a ser i sobretot a viure. Mai mai, mai t'oblidis que estàs vivo, molt vivo, i que ets com ets. Però sobretot, i el més important, és que ets i és suficient. Bona nit, tanca els ulls i obre el cor.